Vivim en un sistema patriarcal i capitalista que fragmenta i separa el planeta i la societat, generant desequilibris naturals, socials i de gènere amb resultats imprevisibles. Per això el feminisme i l'ecologisme són sempre presents en la nostra feina de defensa dels drets humans o la promoció d'economies alternatives. És a dir, treballem per una cultura feminista que valori la diversitat tant de gènere com cultural i reconeix la pertinença de l'espècie humana dins la naturalesa.